llamo Antonio. Me llamo Sebas. Me llamo Frank. Somos las Emmas. Emdiqueire. Las mariposas. Me llamo Lina. Me llamo Paula. Me llamo Antonia. Me llamo Wendy. Me llamo Sonia. Me llamo Paula. Emdic Bruno. A mí me agrada la biblioteca, ya que cuando ya Fred anem allà a estudiar o a jugar als escacs. A mi m'agrada no haver de sortir obligatòria a veure el pati quan fa fred. A mi el que més m'agrada de l'institut és la cantina. I a mi també, perquè si no has tingut temps de fer-te un bocata, portes un euro i et venen de tot. A mi el que més m'agrada és quan arriben les 2:30. I a mi el que més m'agrada és la cantina. A mi el que més m'agrada, no m'agrada, l'olor del lavabo que hi ha. Hola, me llamo Wendy. A mi lo que me gusta del calamot es el Sebas. A mi me gustan las tías. A mi también me gustan las niñas que hay aquí. Difícil va ser acostumbrar-me a la meva classe. M'ha costat entendre la meva classe perquè està fatal. ¿De dónde salió ese? Però a mi va ser molt, molt difícil lligar-me amb Sebas. Para mí lo más difícil ha sido concentrarme en clase porque me despisto mucho con la gente. Yo también, igual. Que sigueu molt amables. El meu consell és que aneu tranquils, que s'adapta bé. El meu consell és que porteu jaqueta al pati, perquè fa molta de fred. Os aconsejamos tener amigos. Traer un chaleco antibalas. Porque te arruinan la vida. No, estoy tranquilo. Hola, sóc l'Anna, la coordinadora de primer i segon d'ESO i us animo a que vingueu a l'Institut del Calamot. Estem molt contents de que vingueu. Us intentarem posar amb amics que ja teniu a 6è i si no, no us preocupeu perquè fareu molts amics i coneixereu molta gent i us ho passareu molt bé. Benvinguts! No sóc Taimana de Cipollo, però... No me gusta jugar al Mataere. Mentira, es el mejor. ¡No! Y el cementerio de aire tampoco.